La Llei de l'Arquitectura estableix mesures de foment i impuls de la qualitat de l'arquitectura i l'urbanisme, de la contractació, les edificacions i la urbanització dels espais públics. També té per objectiu reforçar la transparència i la publicitat de la contractació pública i establir mesures per potenciar la participació de petits despatxos, joves professionals i altres col·lectius. La llei també declara d'interès públic la creació arquitectònica, estableix que les administracions han de fomentar-ne els valors i promoure-la i crea el Premi Catalunya d'Arquitectura i de Patrimoni Construït. La llei es va aprovar al ple del 28 de juny per 98 vots a favor de Junts pel Sí, el PSC, Catalunya Sí que es Pot, el PPC i el diputat no adscrit, 9 en contra de la CUP i 25 abstencions de Ciutadans. Per què, doncs, fem aquesta llei de l'arquitectura? L'objectiu són molt simples. Posar en valor l'arquitectura com a bé d'interès públic i distingir-la com a bé fonamental per garantir el benestar de les persones i la cohesió social. La llei també vol preservar l'arquitectura com a bé immaterial d'interès social i d'interès cultural. Volem trencar aquesta tendència que ens ha portat cada vegada més a prioritzar, com els deia, aspectes econòmics per sobre dels aspectes qualitatius. Por eso no nos vamos a oponer a esta ley, porque defendemos la arquitectura, aunque esta sea fundamentalmente una declaración de intenciones. Intenciones y objetivos que es necesario trasladar a las leyes que regulan la planificación territorial y urbanística que han permitido los grandes desastres urbanísticos. Precisamente por esa preocupación seguiremos denunciando desde esta tribuna el cinismo que un gobierno que manifiesta preocuparse por la calidad arquitectónica y al tiempo de traer recursos de los barrios humildes para destinarlos a su proyecto separatista. Queda clar que amb el text que finalment es sotmetrà a votació, que l'arquitectura és una activitat multidisciplinar. Avui no parlem en aquest projecte de llei d'atribucions professionals, estem parlant d'una altra cosa, no? Perquè la llei té, des del nostre punt de vista, un clar objectiu, que és establir i definir l'interès públic de l'arquitectura com un dels fonaments per l'estat del benestar i la cohesió social. També el desenvolupament sostenible, perquè creiem que aquests tres vectors avui en dia són vectors indissociables. Jo crec que el text, al final, les transaccions ha millorat, o sigui, ha millorat, aclarim les modalitats de contractació, concretem els criteris de valoració de les proposicions tècniques i els valors orientatius que s'han de tenir en compte, millora tot el tema de composició del jurat i normes de funcionament, la interdisciplinaritat, reforça la publicitat i transparència i, sobretot, deixa més marge als ajuntaments al donar-li caràcter preferent i no obligatori, que això ha sigut una cosa que vam debatre molt en la ponència, a la licitació conjunta de la redacció de projecte i direcció d'obres. Aquesta llei, llegeixo literalment, disposició final, aquesta llei no implica en cap cas ni reserva d'activitat, ni ampliació o restricció de competències a cap col·lectiu professional, ni altera les atribucions que les lleis vigents els confereixen. I jo crec que amb aquesta disposició final, amb aquesta redacció, queden aclarides tots els dubtes que hi poguessin haver en relació a l'impuls d'aquesta llei. Nosaltres donarem suport íntegre al text sorgit del debat i amb les esmenes incorporades. Potser aquesta serà una llei que millorarà l'autoestima d'alguns arquitectes molt tocats per la crisi, però que difícilment contribuirà, entenem, des del nostre punt de vista, a resoldre els problemes territorials, urbans i arquitectònics que tenim al país. Alhora, també pensem que s'obri un perillós precedent en donar cobertura a una demanda d'un col·lectiu concret. Inicialment això, diguéssim, només estava sustentat pel Col·legi d'Arquitectes, com hem dit, després s'hi van anar adherint d'altres col·legis professionals, i a partir d'ara, ja ho vam dir el dia del debat a la totalitat, potser començaran a entrar demandes per fer lleis a mida de l'enginyeria, de la biologia, de la medicina o fins i tot de la pastisseria o de la fusteria. Avui tenim una llei que compta amb un ampli consens,
Torno a agrair aquest consens, no només polític, sinó també dels diferents col·legis professionals que hi heu participat. I és una llei que, com ha exposat el conseller, té com a objectiu principal posar en valor l'arquitectura, com a bé d'interès públic. Una llei que distingeix l'arquitectura com un bé fonamental per al progrés del nostre país. I a la vegada, una llei que vol preservar l'arquitectura en tant bé immaterial d'interès social i cultural.